Avui a la butaca ens acompanya una persona apassionada de la història, però concretament apassionada de la història local de Rubí. I avui ens ve a parlar de la figura del personatge del Pere Aguilera, que ara descobrireu quina importància ha tingut per a aquesta ciutat. Estem parlant avui amb el Ramon Batalla. Hola. Hola, Ramon, gràcies. Què tal? Primer de tot, a nivell personal teu, com entres en aquest món apassionat de la història? Bueno, a partir del meu interès per la història, doncs, he fet treballs també, diguem-ne, no només de Rubí, d'altres coses, no? Però una de les coses fonamentals és aproximar-te a allò que tens, penso, més a prop, no? És més fàcil, t'interessa potser més també, i aleshores, des d'un principi, des que estudiava la carrera, vaig estar fent treballs, articles i coses sobre Rubí i sobre com els rubinencs havien anat actuant. I avui en dia ets un dels referents a nivell local, no? I justament parlant d'aquests personatges que deies que t'interessaven, has escrit un llibre sobre el Pere Aguilera. Per aquelles persones que no saben qui és el Pere Aguilera, podries fer un resum de qui era Pere Aguilera, què va fer i com ha incidit a la ciutat? Pere Aguilera, doncs, una mica amb la seva vida omple el segle XX, sent en els anys 20 primer sindicalista agrari, perquè ell era pagès. En els anys 30 és el màxim dirigent republicà de Rubí, el que volia dir en aquells anys d'Esquerra Republicana. Ell també és el punt de referència d'Esquerra Republicana a Rubí, en els anys 30, fins a la Guerra Civil i fins a la dictadura franquista, que aleshores passa una sèrie d'anys a la presó. Abans d'arribar a aquest punt, aquest moment de relació, perquè abans em comentaves que coneixien Lluís Companys, no? I que va ser Pere Aguilera escollit com a representant, com a regidor i alcalde a la ciutat. Com és la relació amb en Companys? Entorn de l'any 20, els pagesos de Reus s'organitzaven per intentar millorar els seus contractes en relació als amos de les terres, perquè eren pagesos que no tenien terra pròpia o en tenien poca. Aleshores, Companys era un advocat laboralista, no només d'obrers industrials, també d'aquests pagesos. I aleshores ell, com a diputat, dirigia una mica aquest moviment d'aquesta pagesia, un moviment sindical, podríem dir. I així se'l coneix. Era una persona ja lluitadora pels drets dels treballadors, pels drets socials. Exacte, de molt jove s'incorpora aquest món de l'activitat social sindical, concretament en aquest moviment, en el qual també hi havia un altre rubinenc, que era en Pere Esmandia. Els dos estaven ficats en això. I aleshores ell coneixia personalment Companys, i el que passa que molt poc després que hi hagués aquest sindicat que es creés, va venir la dictadura d'en Primo de Rivera, allò de la història d'Espanya, que sempre cada 2 per 3 tenim una dictadura que ve, diguem-ne, a crear problemes. I aleshores, un cop s'acaba aquesta dictadura, a l'any 30 ell ja es converteix en president del Centre Democràtic Republicà, que era la principal entitat que hi havia a Rubí. 800 famílies formaven part d'aquest centre, d'aquest casino republicà, que era polític, era cultural, era d'esbarjo i s'hi feia una mica de tot. I aquest centre presentava una llista municipal, quan hi havia eleccions municipals. I ell era una mica el líder d'aquesta llista. A l'any 31 es fan eleccions, es converteix en regidor, primer en regidor, després l'any 34, en les següents eleccions que hi haurà, ell ja aleshores serà alcalde. Per tant, a partir del 34 serà alcalde de Rubí. I comentaves que ell va proclamar república a Rubí. Sí, la proclamació de la república a Rubí, ell és un dels principals protagonistes. El fet de ser alcalde, això li va provocar algunes conseqüències a nivell personal? Sí, diverses conseqüències. A l'any 34, a l'octubre, el 6 d'octubre, hi ha un moviment, diguem-ne, reivindicatiu de protesta encapçalat per Companys, precisament, que aleshores era president de la Generalitat, i Companys fa aquest moviment de proclamació de l'estat català dins de la República Federal Espanyola i aleshores demana que se li doni suport. I Aguilera, des de Rubí, ell i els altres regidors republicans de Rubí, doncs s'afegeixen a aquest moviment, cosa que els tindrà com a conseqüència, al cap de poques setmanes, l'empresonament. És a dir, tots els regidors republicans, l'alcalde i tots els regidors, van a la presó de Terrassa i estaran, 4 o 5 mesos tancats a la presó. Perquè, a part
de la presó, el Pere va patir la presó, penes de mort i exili. Sí. Una de les qüestions que ara avui en dia alguns dels polítics catalans també han patit. Exacte. Aquesta pena de mort i aquesta pena de mort que va ser perdonada, commutada, no sé, si ens pots explicar una miqueta què va passar. Aquest primer Consell de Guerra de l'any 35 els van absoldre, és a dir, els van absoldre, no van anar més enllà. Però després de la guerra, quan van entrar els franquistes, ell era soldat aleshores, al final de la guerra, se'n va anar a França exiliat. Al cap de poc va voler entrar perquè deia que volia assumir la responsabilitat, que ell havia sigut alcalde de Rubí i tal, i aleshores el van empresonar de seguida, només travessar la frontera, i va passar per camps de concentració, per presons, per diverses situacions així. Li van fer un consell de guerra primer, que el va condemnar a mort, però va tenir la sort que l'expedient aquell va passar per un auditor de guerra, que en deia, una mena de jurista que havia de, per dir-ho així, repassar aquells expedients, i aquell va dir que faltava un document important de la Fiscalia i que sense aquell document, aquell Consell de Guerra no valia. L'havien de tornar a fer, per dir-ho així. I en aquest sentit va estar de sort, perquè hi va haver centenars. I va passar molts anys a l'exili? A l'exili no, va passar, jo diria, setmanes. Ell de seguida... O sigui, on va patir més va ser amb aquesta pena de mort que li va anar d'un document de Catalunya. Quan ell entra aquí, de seguida va a la presó... Es passa tota la dictadura... Ella va estar a la presó del 39 al 43. El 43 li van concedir... Alguns anys, com alguns líders polítics han passat ara o estan a l'exili. Li van donar la llibertat condicional, una mica també similar al que ha passat ara. Per anar acabant, Ramon, llavors a tot això ho enllacem ja amb el retorn de la democràcia, les eleccions municipals, i en Pere Aguilera doncs torna a ser regidor, no? En aquest sentit, és un cas quasi bé únic. És a dir, companys de la Fundació Irla han estat mirant altres pobles, altres ajuntaments, i no hi ha pràcticament cap cas en què un alcalde, un regidor dels anys 30, torni a ser cap de llista i torni a sortir regidor. Això és una cosa extraordinària. Aquí es hauria de viure amb molta emoció, no? Clar, molta emoció, i això ens demostra una mica l'empenta que tenia l'home en gairebé 80 anys de tornar a encapçalar la llista, de tornar a sortir regidor i de tornar a actuar políticament a Rubí, ja et dic, amb una edat molt avançada. Molt bé, gràcies, Ramon. El que hem fet avui amb aquesta entrevista de la butaca és posar una mica la pinzellada d'aquesta vida del Pere Aguilera, però breument podreu tenir a les llibreries o accés en aquest llibre que explica la història, i quan sapiguem la data, perquè es va anul·lar per temes de mal temps, de meteorologia, doncs el Ramon ens explicarà en un acte organitzat segurament al Castell, de manera extensa, quina ha estat la vida del Pere Aguilera. Així que moltes gràcies, Ramon, i a vosaltres emplaço a la propera butaca per parlar de qüestions tan interessants com les que avui hem tractat amb el Ramon. Gràcies, Ramon. A vosaltres.